Hola, humans! Ja tornem a ser aquí per donar-vos un cop de mà amb les nostres magnífiques propostes. Avui tocarem un tema una mica punxegut. Bé, punxegut per a alguns. Espero que no per a vosaltres. Us estareu preguntant què és? Els ho diem, Olivia? Esteu preparats? Comencem! Mireu, avui parlarem de la llengua. Però no d'aquesta, no. Vull dir de l'idioma. Del vostre tan estimat i meravellós idioma que si no espavileu aviat l'estudiaran els antropòlegs. I això no ho voleu pas, oi? Doncs no us preocupeu, que aquí estem nosaltres, distingides membres del Departament de Lingüística Intergalàctica, el DLI, per ajudar-vos amb els nostres savis consells. Que bé que ens ha quedat, Olivia? Mireu, el primer que heu de fer és dir les coses pel seu nom. Sembla fàcil, oi? Doncs no deu ser-ho, veient els resultats. Estimats humans, si no fóssiu tan fantasmes, ja fa temps que hauríeu deixat de lamentar-vos per aquest tema. O poder, en comptes de fantasmes, hauríem de dir snob. Perquè d'això va la cosa, d'aquesta necessitat de distinció, d'estar per sobre de la vulgaritat. I aquesta absurda mania fa que utilitzeu un pseudovocabulari que no aporta res a la vostra cultura i a sobre se l'està carregant. Mireu, estimats humans, si en comptes de bullying dieu assetjament, hora punta en comptes de prime time, carpeta i no folder, actualitzar i no update, baix preu i no low cost, reinici i no reset, no trobeu que és més nostrat, com els calçots o la crema catalana? Doncs això, si utilitzeu les vostres paraules, no només no sereu vulgars, sinó que haureu donat una plantofada amb la mà oberta a totes aquestes ànimes de canti que no saben fer la O amb un canut. Perquè, diguem-ho clar, aquesta manera de parlar no us fa més interessants, ni més intel·ligents, ni més res. Simplement fa província. Nosaltres d'això en diem fer el galaxites, que ve a ser una mena de mestratites amb ínfoles d'emperador de la galàxia. Des de Eternàlia us animem a mantenir el vostre idioma en la línia de flotació. Que s'enfonsi o no depèn només de vosaltres. Teniu un idioma preciós, no el malmeneu. Parleu català. Visca la terra! I si algú us ve amb romanços que el català no serveix per a res, que és un dialecte dels dinosaures o que fa pagès, no us ho creieu, són fake news. Ui, què hem dit, Olivia? Fake news? No, són badomeries. I ara llegiré un correu que ens l'envia una tal C trencada i pregunta si ha de preocupar-se per la seva supervivència. Estimada C trencada, glaça la sang aquesta pregunta. Entenc la teva recança, però no has de llançar la tovallola. S'esperen temps de bonança. No tinguis pas temença. Tu mai seràs reemplaçada. I això és tot, humans! Ja sabeu que podeu enviar els vostres suggeriments i preguntes a pladamillores@eternalia.etl. Teresa Barba, Eternàlia. Eternàlia.